si espera arribar a este yak que té instal·lada la línia de meta de la Marató de València. I esta dona, Pérez Chelchisir, és la que va endur-se la victòria i la que probablement va a triturar també el rècord de la Marató de València. La millor marca estava en el 2019 i és que així els rècords només duren un any. En esta època màgica que està vivint la ciutat del running pel que fa als rècords. I ens estem acostumant a tant de rècord. De fet, en octubre cantava el rècord del 5.000, del 10.000, avui tinc un rècord del món de la mitja marató, hem tingut rècord de la prova en la marató i ja fa molts anys consecutius que està, sí, que està produint-se este rècord i no m'agradaria acostumar-me mai, m'agradaria emocionar-me sempre igual que la primera vegada i així ens està passant avui amb el que estan fent els protagonistes d'esta màgica matinal d'atletisme. Últims metres per a Pérez Chelchisir, ara sí, va a fer i se últim gir primer cap a la seva dreta i després cap a l'esquerra. Oca, te tiene largo, eh? Ahí está, va a baixar sobradíssima de les 2 hores 18. Estem ja a uns 250 metres. Ara, estos 30-40 metres de Pérez Chelchisir abans d'entrar en la recta de meta, abans de fer 195 metres, que són ja sobre la catifa blava. Ahí està, Pérez Chelchisir, entrant en recta de meta, ve donant absolutament tot. Pérez Chelchisir va a proclamar-se guanyadora, va a batre el rècord de la Marató de València. Atenció a esta dona, que ja té el rècord del món de mitja marató i que va a aconseguir el rècord de la Marató de València en la seva 40a edició en este 6 de desembre. Què passarà a la història? Per què és meravellós? Pérez